rápido, va menos gente, parece más rápido todavía. Això de que ens hem habituat, deixem-lo córrer. Ja som aquí! A l'abordatge! A l'abordatge, vinga! Ha estat molt bé, però això és una canya. Ja us he dit que us agafeu. Mira. Me he tenido que cambiar de sitio, irme para atrás.